Mira, m'ha molat molt avui venir aquí, a part que hem jalat de puta mare, estem rebentats de menjar. Miguelón és un personatge, heu vist. Miguelón i tot l'equip que té aquí és guai. Hem menjat molt bé, ens han tractat de conya i a més el tio, o sigui, té passió i quan trobes gent amb aquesta passió per les coses que fa i per la cuina, mola moltíssim. Així que ja ho sabeu, veniu cap acá al Miguelón i veniu una colla, perquè sortireu tips. Uf, mare meva, quin senyor esmorzar. Jo crec que és el més heavy que hem fet pel que portem de temporada. Tan heavy que és la primera vegada que me l'haig d'emportar posat perquè no m'ho acabava. També confessar que el Miguelón ja heu vist que ha sigut super generós i ens ha fotut unes racions de pa. Aleshores, clar, el tíquet no reflexaria exactament el preu d'un esmorzar perquè hem menjat pels descosits. Us diré una mica el que us podria costar en base a demanar un plat. Per exemple, si venim i mengem un plat de callos, serien 11,50. És un plat que és contundent i que per un esmorzar et dona sobradíssim. I això acompanyat d'una aigua, que és 1,50, més un cafè o 40, sortiries a, què, 14 euros. Crec que pel que menges per la qualitat i per el carinyo que hi posa, és un preu superjust i superrespectable. El risotto, que era amb bolets recent collits i amb espàrrecs també silvestres, 16,75. Risotto fet al moment, que es valora molt. I el cachopo, hòstia, si vens a esmorzar un cachopo tu sol, que això et val per esmorzar, dinar, berenar, tornar a esmorzar i tornar a dinar. Són 45 euros, però això tu pots partir entre 4 persones. Que si vens a fer un plat o un cachopo a compartir, al final sortiries això, entre 10 i 15 euros, depèn del que demanis. De totes maneres, teniu una carta molt extensa amb molt producte. En qualsevol cas, tota aquesta energia ens ha anat de conya, perquè ara ens espera muntanya i caminada. Vinga, va, som-hi!